Hola a tots i benvinguts a aquesta meditació del quadern de meditacions. Aquesta és una meditació una miqueta més llarga, és per fer una gran neteja energètica i necessitarem dues coses diferents a la resta de meditacions que hem fet. Per començar la meditació haurem de fer un mudra. Els mudres són uns gestos que, segons la tradició sànscrita, la tradició del yoga, quan els fem, són uns gestos que fem amb els dits i aquests gestos desperten certes àrees del nostre cervell, provocar en cada un dels mudres certs efectes diferents en el nostre cos i en la nostra energia. El mudra que haurem de fer és un mudra que és per la neteja energètica, que es fa de la següent manera. Hem de col·locar les dues mans, fer així amb els ditets i mantenim els dits d'aquesta manera. Farem el mudra durant la primera part de la meditació i l'hem de col·locar senzillament la mà recolzada a la falda amb total comoditat. No fa falta que estiguis així tens, com si estiguessis jugant a les pistoles, pot estar la mà relaxada. Això com primera cosa que t'havia d'explicar. Després també hi haurà una part de la meditació que et demanaré que agafis alguna pedra o mineral. Moltes de les persones que meditem ens agraden els minerals i en tenim. Això, per exemple, és un quars rosa. Pots agafar qualsevol mineral, qualsevol cristall, qualsevol pedra que tinguis a mà per casa teva que vulguis carregar amb l'energia d'aquesta meditació, d'acord? Si no en tens cap, no passa res, no t'has de preocupar, però sempre seria bo que en tinguessis algun per fer la meditació. I res més, dir-te que aquesta meditació és una miqueta més llarga que la resta, que espero que la puguis gaudir molt i que no la trobes en el podcast, només la trobes al canal de YouTube perquè necessito fer-te una miqueta aquesta explicació i en el podcast m'és una mica difícil explicar-te com has de fer el mudra. Espero que ho entengueu, jo ja m'acomiado, no sense abans comentar-vos que aquí sota tens la meva pàgina web, les meves xarxes socials, que et pots subscriure al meu canal, li pots posar like a aquest vídeo, em pots seguir a Instagram, que em trobes com vilmamontoliu13 i que espero que gaudeixis molt de la meditació. Moltes gràcies per meditar. Adéu-siau! Benvingut, benvinguda a aquesta meditació dedicada a la neteja i a la protecció energètica. Col·loca't en una postura còmoda fent el mudra que hem estat veient en el vídeo i comença connectant amb la teva respiració. Ves inhalant i exhalant suaument. Portant l'aire cap a la panxa i imagina que amb cada inhalació prens una agradable llum daurada que va entrant mica en mica en tot el teu cos. Visualitza com amb cada exhalació de la planta dels peus i de la punta d'aquests dits que apunten cap a baix surt un fum fosc amb la negativitat, els pensaments en bucle, el malestar, les competències, les comparacions. Mica en mica tot marxa. I recorda prendre llum daurada amb cada inhalació, netejant el teu cos mica en mica. Posa consciència en el mudra, en la posició de les teves mans,
l'efecte netejador que està tenint sobre tot el teu cos. Mica en mica recupera la forma natural de les teves mans, allibera el mudra i torna a observar la teva energia, la teva respiració. Observa com estàs en aquest moment. M'agradaria que et visualitzessis sota la llum de la lluna. Estàs estirat en una gespa tova, és de nit, i contemples una gran lluna al cel. Observa si està plena, menguant, creixent. I ves notant com la seva llum comença a relaxar mica en mica cada part del teu cos. La llum platejada la notes al rostre, al coll, a les espatlles. Vas notant com baixa per tot el teu cos, per tota la teva columna, el ventre, els malucs. I mica en mica també per les cames. Nota com la llum platejada de la lluna et va reconnectant, netejant. I amb aquesta intenció m'agradaria que agafessis el mineral que t'he comentat i el tinguessis entre les teves dues mans. Visualitza que l'omples de la llum i de l'energia de la lluna, com si poguessis aconseguir tenir la lluna entre les mans. Concentra la teva intenció i concentra-hi la lluna en el mineral. Cada vegada que aprenguis, que agafis aquesta pedra, serà com tenir l'energia de la lluna entre les mans i netejarà i cuidarà del teu cos de la mateixa manera que tu ara estàs cuidant d'ella.
Deixa el mineral a un costat i recupera altra vegada les teves dues mans lliures. Visualitza que al palmell de les teves mans hi tens dues esferes de color violeta, dos energies liles, potents, sanadores. Aquestes energies sanadores m'agradaria que te les col·loquessis a la part del cos que les podries necessitar, per exemple, als ulls si tens mal de cap, a la gola si et fa mal la gola, a la zona genital, a l'estómac si tens nervis. Col·loca't les mans a la part del cos que ho necessitis, enviant-te aquesta energia lila. Si vols canviar de posició les mans perquè creguis necessari posar-les en dues ubicacions diferents endavant, torna a relaxar els braços, una a cada banda, i observa el teu cos, notant la respiració. Intenta observar si omples la panxa amb cada inhalació m'agradaria que et visualitzessis fent alguna cosa que sàpigues que t'agrada molt fer, alguna cosa que et permeti gaudir i connectar amb tu. Ja pot ser un esport, una afició, visualitza't fent aquesta activitat. Voldria que decretessis, que marquessis un compromís amb tu mateix, de fer aquesta activitat més sovint, de permetre't gaudir, passar-t'ho bé. Observa com ets de mereixedor de diversió, de somriure. Des d'aquí, regala't un somriure d'orella a orella, un somriure ben ampli, només per tu.
I mica en mica comença a moure el cos sense obrir els ulls. I acaricia el teu cos amb les mans. Acaricia les cames, els braços, acaricia't el coll, el rostre. Ves acariciant totes i cada una de les boniques corbes que fa el teu cos. Les costelles que guarden uns preciosos òrgans vitals. El teu cap, on hi guardes els pensaments. I quan et sentis preparat, quan et sentis preparada, comença mica en mica a obrir els ulls. Moltes gràcies per meditar amb mi un dia més. T'envio una forta abraçada.